I ara reprenem els records de l'Home Blues. Amb el blues va haver-hi un tema, un número, una interpretació molt celebrada en què fèiem un duet la Maria Martínez, la dona del molt recordat i admirat Josep Montañés. Fèiem un duet, ell i jo, sobre un tema del Duquel i d'en Miquel Sarindol. D'això fa 40 anys. I hem volgut rememorar aquell duet famós amb les limitacions nostres pròpies dels 40 anys que han passat. Però la Maria ha volgut complaure'ns i intervenir amb aquest tema del Sarindol.
La tenia, la tenia per dir. Un record per Pepi. Gràcies, Maria.